Perdona que et moleste, però tens els peus a uns metres del terra. Estàs flotant! Ui, ui, ui... Tens tots els símptomes de l'enamorament, per això voles. L'amor provoca una sensació de lleugeresa que... Compte! L'amor també ens fa una miqueta borinots. Coneixes La dama boba? És una obra de teatre, una comèdia on descobrim com l'amor ens pot fer més intel·ligents. T'interessa, Genial, ens n'anem al teatre. Xxxt, este és Lope de Vega, l'autor de l'obra. Ara escriu la seva obra número 1234. Al segle XVII era el raper de moda. No és el mateix, però imagina gravar 1234 cançons. Algunes de les seues peces estaven ambientades a València, com ara Los locos de València o Los malcasados de València. La dama boba passa a Madrid. Allí viu Octavio amb les seues filles, Nice i Finea. Nice llig i escriu versos, és llesta i bonica. Finea també és bonica, però no distingeix una A d'una U. Sí, Finea és la prota de l'obra i té millor dot que Nice. El dot era la fortuna que aportava la nòvia a un matrimoni. Liceo arriba a Madrid. Ha acordat amb el pare de Finea casar-se amb ella sense conèixer-la. Quan la veu i Finea molla les primeres burrades, Liceo se'n penedeix però calla. No vol anar-se'n de la casa. Ha conegut Nice i s'ha enamorat perdudament. Però a Nice li agrada Laurencio, un poeta que li tira la canya des de fa temps. Però Laurencio, més pobre que les rates, pensa que si es casa amb Finea rebrà el seu dot i tindrà solucionada la vida. Aleshores, decideix seduir Finea. Total, que s'ha muntat un bon embolic. I després? Després passen 1000 coses. Baralles de poemes amb molt de flow, coreografies trepidants, cartes d'amor cremades, duels amb espases, abraçades i desabraçades, amants amagats, confusió, tensió, acció... Un moment. Homes que acorden matrimonis a canvi de diners? Dones obligades a casar-se amb homes que no estimen? Dos germanes que es barallen per un mateix home? Perdoneu una coseta, les ànimes mengen llonganisses? És una pregunta de Finea quan es fa passar per boba, perquè quan coneix l'amor es torna més llesta que ningú, en tan sols 2 mesos. Si amb la seva innocència ja revelava el funcionament pervers d'un món governat pels homes, quan es torni llesta defendrà el seu desig com ningú. Com ho fa? Com és que passa? Doncs haureu d'anar al teatre o llegir l'obra. La llegiràs? Ai, et torna a passar? Compte, flotes de nou! Ara t'estimes el teatre amb tot el teu amor? Ai, mare, però on vas? Espera! Que jo també me l'estime!